El FIEC Joventut rebia l'Signia Manresa a l'Olímpic en el partit de Lliga corresponent a la tercera jornada de l'ACB. Els badalonins buscaven aixecar de nou el vol després de perdre contra Unicaja la setmana passada, tot i tenir els andalusos contra les cordes. El Manresa de Jaume Ponsarnau aterrava a Badalona amb urgència, ja que comptava tots els seus partits per derrotes. Els del Bages afrontaven el maig amb diversos hàndicaps, la baixa del pivot Rasmus Larsen i els mals precedents experimentats contra la penya a la Lliga Catalana. El Joventut, en canvi, venia de fer un gran partit a Màlaga amb Corey Fischer ja recuperat. El Basa debutava en la Lliga davant la seva nova afició. Martín Bertran, Pérez Mir i Sánchez. El maig començava molt igualat. Sabaner es feia fort a la zona, mentre a l'altra cistella De Brais anotava des de l'exterior. Per la penya, Ihambe i Gafni es mostraven molt segurs en el tir i feien molt mal als del Bages. Els vertinegres es sentien còmodes imprimint un ritme alt, mentre la Signia apostava per controlar el tempo del partit. Quan no eren Gafni i Ihambe els que apareixien, ho feia Kuzmik per anotar un ganxo molt bonic. Adam Hanga forçava amb 2+1 que tornava a igualar les forces. De sobte, però, Ihambe apareixia des del triple per contrarrestar de nou l'encert visitant. Salvar corresponia a l'encert del nord-americà amb una nova cistella des de la línia del 6,75. Tot i així, Hambe estava en ratxa i tornava a aparèixer per anotar de 3. La penya marxava al descans només 2 punts per sobre. La Signia havia aconseguit contrarrestar la llau anotador dels exteriors vertinegres i es plantava a la segona part amb clares opcions de victòria. A la represa, les ajudes defensives del Manresa seguien sense funcionar. Oliver i Quezada anotaven 2 triples força sols que feien molt mal als de Jaume Ponsarnau. A finals del tercer quart, la Signia va començar a tenir molts problemes per superar la defensa del FIEC Joventut. Els visitants només retallaven diferències des de la línia de tirs lliures. A la cistella contrària, la penya seguia anotant de 3 i sentenciava el maig.
El rellotge de possessió marcava el final del partit i mentre els jugadors es saludaven a la pista amb esportivitat, l'afició vertinegra premiava la plantilla de la penya amb aplaudiments. Tot l'equip feia pinya al mig del parquet de l'Olímpic mentre la gent anava abandonant el pavelló. Al mateix temps, Salva Maldonado i Jaume Pons Arnau analitzaven el maig en sala de premsa. Bé, doncs som un equip que estem en construcció, que cada partit ens dona moltíssima informació sobre la que hem de millorar i que som un equip que volem guanyar i a vegades aquest és el nostre gran enemic. Aquestes ganes de guanyar hi ha moments que es converteixen en ànsia. Jo crec que avui, però, sobre aquest aspecte hem fet un pas endavant en la mentalitat. Hem sabut estar a pesar de l'encert del joventut dins del partit, però bueno, està clar que també la joventut ha sigut millor, sobretot perquè ha sigut més intel·ligent. Nosaltres, la nostra defensa, per exemple, jo crec que avui hem fet un pas endavant, però, clar, no hem sigut intel·ligents. Un jugador que tira 10 triples sense focus i en fa 7, ja sabem que és un excel·lent tirador, perquè de la Lliga Catalana ja ens va fer el mateix. És que amb la intel·ligència de la nostra actitud defensiva no prenem les millors decisions. Ens falta, aquest és el gran pas que tenim que fer. I amb atac, una miqueta també. Jo crec que juguem millor, cada vegada tenim més sentit del que volem fer, però per petits detalls no acabem de treure totes les avantatges que voldríem i encara tenim un mal hàbit d'entendre malament l'1 contra 1. Quan aquest 1 contra 1 ens dona avantatge, encara creiem que podem tirar per sobre el defensor. I bueno, doncs això són hàbits que hem d'anar corregint, que els hem d'anar agafant i que tan sols des de la paciència i el treball, evidentment, doncs ho anirem fent. A mi m'agrada l'equip que som i m'agrada com treballem i estic convençut que al final amb aquesta línia arribaran les victòries. Bé, bona tarda. Ha sigut un partit allà, diria, amb una primera part que les zones han estat allà, les cistelles de dos han estat molt buscades i no hi ha hagut manera, molta gent allà a les zones, difícil d'aixecar les pilotes i la producció ha sigut a base de triples. Nosaltres hem estat encertats, ells també, i s'han vist una primera part amb 15 triples que no s'ha habituat a veure. Jo crec que el tercer quart hem estat molt bé darrere. Nosaltres hem seguit, continuat allà trobant alguna situació de tir exterior i el Manresa no ha sigut així. Nosaltres jo crec que comencem menys separades en aquell quart i hem arribat a un avantatge molt bon a l'últim quart. La tendència ha sigut una mica la mateixa, el Manresa seguia sense anotar de 3 i només des de la línia ha anat sumant. Al final semblava que trencàvem el partit i jo crec que he jugat un 2 o 3 o 3 minuts una mica sense control i una mica desordenats. Però algun jo crec que hem sigut millors i encara que no s'ha vist un partit excel·lent, jo crec que per aquestes alçades de la temporada jo crec que dos equips en construcció com estem, el partit és correcte i la gent s'ho ha passat.